Bueno, da igual. Llibre, aquí hi ha uns hackers que molt sols estan allà dintre. Odio els hackers, els odio, però massa. Va, que entrem. Va menjar. Perseguiré aquest. No salta. Ah. Soc molt dolent. Va. Salto, va. Hola. Tem. Era conya. I és que no ha contestat a sobre, sabeu? Si triguen més de 5 segons a contestar, el mato. Què és allò d'allà baix? M'ho he anat allà baix. Lava. Parkour no. What? Perfecte, parkour. Perfecte. Mira, un cofre. Menjar. El de maig no aguantaré, va bé. Xuletón. Amb això ja està, va. Oh, vamos. Hi ha de tot en aquest cofre. Només que hi ha armadura. Joder. Hi ha lava aquí dintre? O m'ho ha semblat? Com s'entra?
és menjar, va. Va, que vaig bé. Potser aquest vídeo s'allargarà molt, Però va, que puc guanyar. Ja està al mig. On ens quedem? Mira, cofre. No sé si l'haureu vist. Machero, perfecte. Madura bé. Machero. El que faré serà, la meva estratègia és ara fer amagar-me. Quan vegi algú, anar. I quan vingui algú, el crema. Així. Vindrà i faré pa. Faré això, pa. Un altre cofre. Va, un minut. Va, diré. Jo. Val, ha dit que sí. La casa. Ara contestaré. Ai, no hi ha res. M'han matat. Bueno, hasta